Vídeos infantils en valencià. Petorreta! I no oblides subscriure't al canal. Hola, petorrets i petorretes! Conegueu tots els colors? Sabeu cada cosa de quin color és? Avui anem a conèixer el color groc. Groc com el sol que mos il·lumina cada dia. O groc com el formatge que mengen els ratolins. Groc com el rovell dels ous fregits. Groc com les avespes. I groc com els pollets. Pia, pia, pia. Observeu en la realitat quantes coses són grogues. Mireu! El sol, el formatge, el rovell dels ous, les avespes, els pollets. Superbé, petorrets i petorretes! Ara ja conegueu el color groc. Adeu!